Hola, divendres 25 de març, són 7:15, ara veníem cap a Martorell a fer un acte de l'ANC de Martorell, que ens ha convidat per explicar el projecte d'octubre, però quan veníem cap aquí he vist una notícia, i és que el govern català ja ha tancat un pacte amb el govern aragonès per, el govern aragonès d'Aragón, per fer els Jocs Olímpics. Mireu, hi ha opinions de tot tipus, hi ha una gent que està a favor, una gent que està en contra. Jo estic en contra per diversos motius, perquè, escolta'm, uns Jocs Olímpics a mida de l'IBEX, perquè Florentino gani diners, mentre posem banderes espanyoles al llarg de tots els Pirineus per fer uns jocs que seran inaugurats per Felipe de Borbón, i que potser és la nena aquella que passa amb la bandera desfilant en la inauguració. Doncs jo crec que la gent a Catalunya, o gran part de la gent a Catalunya, no s'ha deixat la pell per fer uns jocs a mida dels Borbons. Però a banda d'això, i a banda de les opinions particulars de cada un, sí que hi ha coses que jo crec que són intolerables. El govern de la Generalitat de Catalunya té una sèrie d'informes, entre 10 i 13 informes tècnics, que està amagant a la població, però que comparteix amb el govern d'Aragón. El govern d'Aragón és el govern de l'Amban, la extrema dreta del PSOE. Bé, doncs, a octubre portem més de 45 dies intentant tenir aquests documents que estan pagats amb diners públics, que estan fets per persones properes als partits del govern. Per exemple, un d'aquests informes que està amagat i que el govern no ens vol donar, però sí li dona al govern d'Aragó, és un informe fet per l'empresa de l'actual conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena. Hi ha entre 10 i 13 informes tècnics que tenen els detalls de l'impacte que tindran aquests jocs, de com es faran i com es deixaran de fer, que el govern els té amagats. A octubre portem 45 dies demanant-los. En comptes de donar la informació i que la gent pugui decidir, fan el que fan sempre. Es queden la informació per ells, pacten amb l'Estat a costa i d'esquenes al poble de Catalunya. Informarem més aviat, ampliarem la informació a octubre, però estem molt indignats.